Hola. Hola. Què, dinar de feina? Restaurant. Mexicà. Ai, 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 ai. El lavabo està fregat i hi ha diaris a terra. Bona, així tindré lectura. Les etiquetes del xampú són més repetitives que una pel·li de la coixeta. Carinyo! Has posat al terra el diari d'avui. Volia fer els encreuats. No, el diari d'avui l'estic llegint jo. Que fort! Que fort! Mira això! Miquel, ahir era un sorullo com la Torre Agbar. Aquest matí, clavadet a una escultura als Subirachs. Això ho hauríem d'anar acabant, eh? Ei, ei, increïble. El diari de lavabos del 15 de maig del 2012. I què hi diu? Mas diu que la consulta és irrenunciable. Què diu el d'avui? Mas diu que no renunciarà a la consulta. Sí. 2012. Rajoy diu que és l'hora del diàleg. Rajoy, ara toca dialogar. Economia, el 2012 sortirem de la crisi. Economia, el 2014 s'acaba la crisi. Esports, el Barça necessita fitxar un central. Esports, el Barça necessita un central. Saps què significa això, no? Que estem en un capítol de perdidos? No, carinyo, no. Vol dir que han passat 2 anys i ni el referèndum està més a prop, ni hem sortit de la crisi, ni sabem ben bé què coi fa el Zubizarreta. Han passat 2 anys i no s'ha mogut res, home. Ja, i fa 2 anys que es van desordenar els canals de la TET i fa 2 anys que dius que el proper cap de setmana ho arregles. Però tu no veus que estan jugant amb la nostra il·lusió? Ai, a mi també em faria il·lusió no haver de buscar TV3 al canal 54, el fotem, Miquel. La gent treballa de valent, però els que manen segueixen fent la viu-viu i ens venen la moto. Portem 2 anys vivint en un déjà vu, home. Miquel, vine aquí, seu. Va, ja veuràs com aviat canviarà tot. Rajoy dialogarà amb Mas, permetrà el referèndum, els mercats ho apreciaran i l'economia pujarà. I nosaltres ens podrem comprar una tele nova que ordeni els putos canals de la TDT automàticament. Ara m'has fet riure. Sort que portes l'alegria en aquesta casa, carinyo. Gràcies, Riu. Ai, per cert, que avui he vist el teu cosí. Aquell calp amb la cara tota allargada? Ah, sí? Sí. Del restaurant mexicà? No, al fons de la tassa. Clavadet, clavadet! Ai, Miquel, que guarro! Vaig a aixugar-me. Miquel!